Entre 50 i 60 persones van ser les que es van acostar dijous passat al centre cultural on havia de tenir lloc una xerrada sobre sanitat organitzada des del moviment dels indignats de Cardedeu. Tot i que finalment se'ls va denegar el permís per fer la xerrada al centre cultural, van ser molts els que es van quedar a les portes d'aquest escoltant les paraules de Lluís Camproví. En tercer lloc, voldria caracteritzar una mica el sistema sanitari a Catalunya per entendre com funciona i les seves especificitats. I en quart lloc, entrar pròpiament a el que ens porta aquí, que és la qüestió de les retallades. El llicenciat en farmàcia i col·laborador dels GRETS, grups de recerca en desigualtats a la salut, va parlar, entre molts altres temes, sobre el copagament. Segons ell, el copagament és perjudicial per la salut de les persones i, a més, encareix el sistema. Camproví va dir que amb el copagament els malalts només van al metge en estats molt avançats i que això fa que els tractaments que necessitin siguin més cars. Durant la xerrada també es va aprofitar per desmuntar tota la propaganda oficial que s'ha fet fins ara sobre la ineficiència i el cost excessiu del sistema sanitari públic. Hem fet gasta des dels països a Catalunya que tenim una menor despesa en salut, en sanitat pública per persona comparat amb els països de la Unió Europea i en canvi tenim uns resultats en salut que tenia. A més, al final d'aquesta hi va haver temps per obrir un torn d'intervencions on es va parlar de retallades i d'experiències personals i professionals dins del sector. Jo no sé quina hagués estat la reacció, no, de la gent, però de vegades també, si aquesta és una bona solució, també s'hauria d'acceptar. I a mi m'agradaria tenir clar si això és real. Aprofitant que el mateix dijous es va celebrar el ple a l'Ajuntament, els indignats van acabar l'acte a la sala de les columnes, on van llegir un manifest i van demanar la dimissió de l'alcaldessa. Els indignats de Cardedeu van haver de dur a terme la seva planificada xerrada fora del centre cultural perquè l'Ajuntament els va retirar el permís per fer servir l'equipament. L'entitat Cardedeu per un món millor havia demanat l'espai perquè els indignats poguessin dur a terme la xerrada sobre les retallades sanitàries, però dimarts 22 l'Ajuntament va revocar l'autorització d'ús. Anem cap al ple i com a mínim fem saber a l'alcaldessa on ens ha deixat el carrer, que hi hagi constància, perquè hi ha gent que no sabia això. Des del centre cultural els indignats es van dirigir a l'Ajuntament. Des de la sala de les columnes es sentien els crits que els indignats feien des de fora. Així, tots els regidors i ciutadans presents van poder escoltar com cridaven calamant de dimissió. Seguidament els indignats van voler entrar en el ple per dur a terme la seva intervenció. Tenim dret a entrar. Prometent una bona actitud a la sala de les columnes, els indignats van entrar a la sessió plenària en silenci i exposant la seva pancarta. Aleshores van esperar una petita pausa entre intervenció dels regidors per començar a llegir el seu discurs, que la Mandavila es va veure forçada a aturar el ple. No entenem què pot haver passat quan fins i tot a la web de l'Ajuntament estava penjada l'activitat i explicitaven que l'organitzava Indignats de Cardedeu amb el suport d'una entitat. La relació amb l'Ajuntament i amb l'alcaldessa en particular ha estat sempre respectuosa. Els indignats van abandonar la sala després de llegir el manifest, però a la sala de les columnes el debat encara estava present. Calamant de Vila justificava la seva retirada del permís. Es va rebre una petició per part d'una entitat, de la qual no diré el nom, perquè em sembla que tampoc fa falta posar-la aquí, de fer servir un espai. Tots sabem que les entitats tenen la possibilitat de fer servir el centre cultural un dia a l'any sense cap cost. La sorpresa va ser que quan es va difondre l'acte del dia d'avui, aquella entitat no era l'organitzadora. I aleshores aquí hi havia un buit legal pel que fa a responsabilitat. Simplement això. Jo mateixa ahir, a la que vaig poder, em vaig posar en contacte amb ells i aquesta entitat avui tindran les seves raons, han entès doncs, que volien declinar la seva responsabilitat i, per tant, no s'ha obert el centre cultural. Simplement això. No? En els indignats els vaig dir, els hi tornaré a dir, tantes vegades com faci falta, que quan vagin de la mà d'una entitat poden fer servir un espai. El que no podem és aplicar els drets d'una entitat a un col·lectiu que no està constituït com a tal.